Brau, el poeta l'ha de ser. Al davant de cada mot posat al paper. Dibuixos minúsculs d'una perfecta arquitectura sol·licitats per l'evolució d'un modernisme sempre criticat. Aquells signes decorats de punts i símbols com per definir un color imaginari d'un espai sempre per omplir. El poeta és aleshores un cantanota, un fotofutur, entremescla el saber del com i del per què de la història, per anar d'una mirada que només li pertany més enllà de la seva obra, com per corregir els passos mals d'una inadaptació mil·lenari a les competències filosòfiques d'una colla de gent que se pensa bona. Ha de ser dur el poeta, generós, dret, sencer i batisser al davant de cada full blanc, perquè sa pluma esdevingui mans creadores d'esperits impalpables. Aleshores, el poeta es pot dir gra de sorra, roc, fulla, vent, sol, aigua i home. És com un no-res de modèstia en l'atzar subtil dels sentiments. Igual un cor, un mapa etnogràfic, li faig repàs, mirant-lo com un cel. Fos país meu, l'hauria travessat sense cap remordiment, fidel pels seus camins, per poder-hi tornar, els ulls tancats. També podria dir que cap riu ni ribera, carretal amagat, o senders, o drecera, on els meus passos de ser, i de ser encara, únic i sense orgull. Cor meu, com tu fas dies de lluna plena per donar més claror a lo que va passar? I com vas just posar la teva llum serena aquí on mai hagués gosat anar. M'arriscaré a penetrar boscos vius, plens de llops o altres llobes esquives, i m'oblidaré feliç, com si a casa fos. Tensaré els meus somnis, com el boig que balança. Amunt pujaré d'un arbre qualsevol, com ocell, eruga, formiga. M'estiraré nu a la branca més alta,
Dibuixaré els meus somnis com un pintor que dansa i me n'aniré després a visitar l'arbrissatge. Clariana novicial, aerollum dels arbres. I veuré els d'Austràlia i de Madagascar. Aplaudiré els meus somnis i abans que es faci tard demanaré que em portin, que vull ser del viatge. Soc arbre jo també, tinc fulles a les mans. Aprofitaré els meus somnis per fugir dels humans.